Hola, benvinguts. Anem a veure com utilitzar el correu de l'escola. Per fer això heu d'entrar a la web de la pàgina de la nostra escola, el Dainisart, i ens desplacem amb la barra lateral fins a baix de tot de la pàgina web. Aquí trobareu l'enllaç on diu correu. Cliquem. El primer que farà és demanar-nos el nostre correu electrònic de l'escola, que recordeu que és la003números@daina-isart.cat, i la contrasenya. Jo poso el meu i la contrasenya. Us recomano que si obriu el correu des de l'escola, si teniu aquesta opció activada que diu no tanquis la sessió, la desactiveu. D'acord? Després ja podem iniciar la sessió un cop hem posat el nostre correu i la nostra contrasenya. Inicia la sessió. Ara trigarà més o menys, però s'està obrint la nostra safata d'entrada. D'acord? Si us surt aquest missatge que vol guardar la contrasenya, dieu que no també, sisplau. Sabem que estem dintre perquè, efectivament, aquí veiem la nostra direcció o correu electrònic. D'acord? Aquí tenim el botó per redactar correus, aquí tenim la safata d'entrada, que és l'espai on rebem els correus, aquí tenim els missatges destacats i aquí tenim els missatges que enviem. D'acord? Per exemple, què és un missatge destacat? Si jo aquí tinc un missatge de la Eva, la meva companya d'escola, i senyalo amb una estrella, automàticament li dono una importància en aquest correu electrònic. I una manera més ràpida de trobar-lo, quan tinc molts correus, és anar a destacats. I aquí només veuré els que he marcat amb una estrella. Per treure'ls, cal estrella, i automàticament, si torno a entrar a destacats, ja no hi és. D'acord? Molt bé. Amb aquests botons, recordeu que cliqueu els diferents missatges, en podeu clicar un, dos, tres, o aquí dalt podeu desclicar-los tots o clicar-los tots alhora. D'acord? Però imagineu-vos que només vull clicar-ne un. Clico i què puc fer amb aquest missatge? Doncs el puc suprimir, per exemple. Ara no ho faré perquè no m'interessa suprimir-lo. Però que sapigueu que les opcions dels missatges només surten quan cliqueu un missatge. D'acord? Molt bé. Quan obriu un missatge, per exemple, aquí tinc un missatge de... aquí. Me'l vaig enviar jo mateix i és un missatge on em vaig enviar un enllaç. Ara estic llegint el missatge. Quan estic llegint un missatge, també tinc les opcions per borrar-lo o amb aquesta fletxa per tornar endarrere. D'acord? Ara anem a redactar un missatge. Clico al botó de redactar. Em surto aquesta finestreta. Puc minimitzar-la. Minimitzar-la vol dir que em queda aquí amagada. Si torno a apretar el mateix botó, la torno a maximitzar. La puc fer més gran amb aquest botó i ara escriuré molt millor, o la puc fer petita. I també amb aquesta creueta ho puc tancar. Si ho tanco, evidentment, puc tornar a obrir clicant el botó redacta. D'acord? Aquí. Aquí anem a escriure les direccions dels companys o dels professors als quals volem enviar un correu. Aquí, a assumpte, escriurem de què va el nostre correu. Una frase o una paraula que ensenyi de què va el missatge. I aquí escriurem el correu o adjuntarem arxius. Anem a treballar amb la pantalla gran, que es treballa millor. I per escriure un correu, doncs ja sabeu, per exemple, el d'un company, a00579@daina-isart.cat. És molt important escriure'l sense errades. Si vull afegir un altre correu aquí al costat, poso una coma i automàticament aquest correu ja em queda assenyalat com a tancat i puc escriure'n un altre aquí al costat. Imagineu-vos que també voleu escriure-li al professor. Alguns cops, si voleu escriure una direcció que utilitzeu sovint, l'ordenador ja us la recordarà. Veieu? A mi em recorda les dues direccions. Simplement clicant aquí ja se'm posa el correu. D'acord? Per borrar correus, amb la creueta, borrem una direcció que no ens interessa. D'acord? Assumpte. Prova. Perquè anem a fer una prova. I aquí anem a escriure el cos del correu electrònic. Per exemple, hola, això és una prova per enviar correus als companys i al mestre d'atac. Ara, un cop he escrit, recordeu que amb el botó intro puc escriure diferents línies, amb el botó de borrar esborra puc seleccionar això com qualsevol altre programa, d'acord? Aquí sota tenim les opcions de text que podem activar o desactivar clicant aquest botó. Recordeu que primer heu de tindre el text seleccionat, com sempre. I ara ho podem fer negreta, amb cursiva, subratllat, podem canviar el color de la lletra, veieu? D'acord?
També podem desclicar en el botó, traiem les diferents opcions. També podem canviar el tipus de lletra, per exemple, ara Comic Sans, el tamany. Hi ha només aquestes opcions, gran o enorme, normal o petita, etc etc. Hi ha altres opcions que no cal que tampoc treballem ara. Un cop acabo escrit el missatge, per adjuntar, per exemple, una imatge o un treball que voleu enviar al professor, el més fàcil és que, 1, minimitzem i agafem una carpeta on tenim els nostres treballs. Per exemple, jo vull enviar al meu professor un treball que vaig fer sobre l'horari de l'escola. Això és una imatge, veieu? L'obro. Vull enviar aquest treball al professor, que és una imatge. Doncs agafo aquesta imatge i l'arrossegaré aquí dintre. Per fer-ho, podem fer-ho de dues maneres. Un és fer la finestra un palet més petita, ho veieu? Moure una finestra a un costat, moure una finestra a l'altre costat i arrossegar el missatge. I deixem anar. Molt bé, com veieu s'ha adjuntat la imatge. Si volem deixar més espai, simplement apretem aquí el cursor i apretem intros per deixar més espai. D'acord? Si poso el cursor al final d'una imatge i apreto intro, podré continuar escrivint aquí sota. Per exemple, gràcies per tot. D'acord? I ja hem adjuntat text, una imatge i més text. Imagineu-vos que voleu afegir un altre treball aquí sota. Doncs primer crearem un parell d'espais amb intro, tornarem aquí a la finestra i anem a adjuntar un treball Word. Aquest cop, perquè veieu que es pot fer de diverses maneres, minimitzo, perdoneu, així, val? I per adjuntar el treball, primer fiquem el cursor allà on vull que aparegui el treball, si vull que aparegui al costat, si vull que aparegui aquí sota, i ara agafo aquest treball, l'arrossego just aquí sota. Quan veig aquesta mena de requadre, deixo anar i m'espero que aquesta barra blava arribi fins al final. És el temps que triga a pujar. Ja està. Word exercici ja s'ha adjuntat, d'acord? Ja podem enviar el correu. Me l'he enviat a mi mateix. Per tant, si jo ara actualitzo la meva safata d'entrada, sobretot he d'estar safata d'entrada, potser veuré com el rebo. Ho veieu? Jo mateix m'he enviat una prova. L'obro i si ho he fet bé, hi ha el text, la imatge, més text i el treball Word aquí sota que puc descarregar amb aquest botó. Igual que aquesta imatge també la puc descarregar amb aquest botó o guardar-la al Drive. D'acord? Com que aquest correu ja l'he llegit, tiro enrere i si vull el puc seleccionar i eliminar o conservar o posar-li una estrella, com vulgueu. En tot cas, ara l'elimino. Recordeu que quan acabem d'utilitzar el correu de l'escola, el més important és sortir correctament. Cliqueu aquí sobre el vostre nom i apreteu Surt. I us espereu a sortir correctament. Ja està, quan veieu això ja podeu tancar i ja sabeu com enviar correus amb arxius adjunts. Això és tot.